espere amb el senyor Fogostrem a Can Gavatx, eh? Ho he dit bé? Ho has dit perfecte. Mira, vols que fem com aquella gent que ens entén de... Avui primer... El Pere Rovira. Per només un segon ha guanyat a l'Abel Alonso. I en tercera posició, el Dani Muntadas. Que és aquest noi que havia volcat l'última carrera, va dir i va perjurar que quasi plegava perquè els ànims eren els que eren, i avui el tio ha demostrat que després d'arreglar un cotxe pues, que estava malmès, de veritat, el tio s'ha posat tercer. Primer, segon i tercer, tios que no són el Miquel Prat. Aquesta és la sorpresa, doncs endavant i esperem que us agradi. M'han dit, hòstia, l'Abel, tio, estàs una mica enfadat, ten cuidado. Què cabrón que ets. Tu has anat primer tot el dia o... No, les últimes tornes de partida que hem parat s'ha retingut la mala sort que ha rebentat. Mala llet, tio, mala llet. L'he punxat al tercer tram, al tros d'asfalt interior que no l'he vist, després un rasant i hi havia una pedra i no l'he vist. He punxat allà en quedant 6 o 7 quilòmetres i he anat amb la llanta. Ah, perquè la llanta, ha quedat claro. Doblegada, sí, home, sí. Espanya directo. He anat fins al final, que he perdut un minut i pico. Bueno, però... Guapo, guapo. I tu creus que m'encaixa aquí o què, tio? Igual sí, eh? Per l'entrada pneumàtica... Com ho veus, tio? Hòsties! Quasi, quasi, eh? Tram bé, el tram anterior aquest, hem de sortir bé, ens hem posat a davant per 16 i ara sortim aquest amb 16 segons de diferència i nosaltres hem tingut un fall en una curva, ens hem sortit, hem fet un recte i ens han guanyat per un segon. I mos ha sortit bé de casualitat perquè tot i anar a saco, si l'Abel no s'hagués fet un recte no l'haguéssim guanyat. S'ha tirat molt fort perquè ha fet 30 i algú em sembla, vull dir, s'ha tirat fort i ha corregut. Però em prenya perquè ho he perdut jo allà, saps? Senyors, només puc dir que pues, això són els ral·lis. O sigui, això són els ral·lis. Això és un resum de lo que són els ral·lis de veritat. La Challenge Fogostrem, la lluita al segon. Ui, aquest! Tres quantes! Hem tingut sort, si el Prat no hagués pinxat i l'Abel no l'hagués cagat, haguéssim fet segons o tercers. Bé, però clar, hem agafat molts riscos a l'últim tram, molts, molts, molts. Curves que es tancaven molt, amb molts barrancs, que si et sorties saltaves no sé quants metres avall, era al·lucinant. I aquí tot deu va superràpid, eh? Però veus el Llure a la primera de canvi fora i és un tio que realment mos haguéssim esbarallat fins al final perquè tots els ral·lis mos hem esbarallat. No m'he dutxat, però com si he fet un quilòmetre de ral·li, vull dir, no hem corregut avui. Sí. Pues el pedal de frenos s'ha anat avall i ja ens anem de recte, encara hem tingut sort que hi havia un roc allà d'unes dimensions considerables. No l'hem tocat, però bueno, hem desllentat, llavors no podíem sortir, i res, hem canviat la roda, però el pedal de frenos s'anava avall i no tornava. El Gerard també ha tingut problemes, ha pinxat una roda, s'ha destalonat i després també se li ha trencat un palí, em sembla. El Germán també li ha passat alguna cosa. Germán també ha fotut un cop amb una roda de darrere i ha torçat un braç o no sé què li ha passat. Era superxungo, estava supertrencat el tram. Quatre passades per un mateix tram, és un animalat. Estava més trencat, hi havia els carrils supermercats i allò semblava motocross, si et sorties de la trilla et fotés a fora. Has d'anar per la trilla, sembla que no s'agafi, però hòstia, la seguís igual com si fos un escalèstric.
No m'agrada això, però és el que hi ha. Hi havia, hi havia un tros d'asfalt guapíssim. Era brutal, sí. El tros d'asfalt dels Àngels era, t'ho juro, el millor del rally. Espectacular, era allò. Dies tens sort i els altres dies no en tens tanta i així va, vas fer bueno, així. Sí, però bueno, quilòmetres a damunt i experiència i això es nota. No sé, semblava que era la pinça de freno, hem muntat la d'en David Lloret que ens l'ha deixat, que també se li ha de donar les gràcies, però al final no era la pinça de freno. I n'hem pogut arreglar amb el El pròxim mes a Tàrrega ho donarem tot. I ara l'últim tram hem muntat, se m'ha doblat l'amortiguador, hem ficat un amortiguador de sèrie, hem sortit amb un amortiguador de sèrie amb la roda torta i ens hem tirat perquè amb aquest amortiguador no podia córrer. Hem fet un segon escratx ara, però clar, un amortiguador de sèrie. A l'últim? Sí. Ja anava emprenyat i dic, ja m'hi tiro, ja rebento tot. I tot. Bueno, cinquè i campionat de butxaca. Sí, em sembla que si en principi érem comptats i sí. Sí, no? A celebrar-ho, tio, molt bé. A tope. Joder, tio. Els copilots, tio, sempre oblidats. Tens alguna cosa a dir sobre la gent que s'oblida els copilots en general, els ral·lis? La mierda! Mira si corren sense nosaltres. Busca els rasants a tope, busca'ls. Això dels dos rellotges dels copilotos com va, a veure? Jo per veure ja m'he deixat el rellotge i ves aquí al bazar de xinos i he comprat aquest i com que no me n'enfiava el col·lega m'ha deixat un altre i de moment sí, encara van a l'hora, com que em feia poc que fallés, doncs he provat l'altre. Ens hem creuat amb el Pere als reconeixements que nosaltres agafem posta al tram i diu avui ens ho prendrem al calma. I aquest senyor, des de que supera en calma, que segon, l'altra vegada, si no m'equivoco, i primer. Lo de prendre amb calma no m'ho prenc amb calma, el que passa que abans de començar el rally m'he de dir a jo mateix que m'ho prenc amb calma, perquè si no sortiria boig i llavors la liaria a part, que m'ha passat altres vegades. Això són els ral·lis, el que has dit, una barreja de collons i sapiguem frenar. Sí. I hi ha un tram complet, avui que ha guanyat, ahir dirà que per sort, que no sé què, que han abandonat, però Pere Rovira. I moltes gràcies i ara, ara anem a sopar i tal. No? I tant, ara ens fotrem un bon sopar allà a Can Gavatx i uns quants gin tònics i el que vingui. I fins aquí el resum, que sí, hem començat a Can Gavatx i acabem al mateix puesto. Avui de sopar ràpid, perquè no és un sopar poc institucional, per intercanviar aquelles derrapades que no s'han acabat d'entendre, aquells pinxassos, aquella alguna volcada que s'ha vist avui aquí als tramos de Girona, i genial. No sé si els vol dir alguna cosa a la gent de RFM. RFM, que no falti, que sigui sempre, perquè fan bien com la fem. Fins la següent a Tàrrega. Fins la pròxima, gràcies. We'll be right back.
I fins aquí el ratll de la Terrissa. Ara, pues només hem d'anar fins a Andorra, oi que sí? Sí, sí, sí. Sí. Molt curt, anar fins a Andorra, molt curt. Penjar les fotos i fer tots els vídeos, molt curt. Home, a Tàrrega donem tot el que faci falta. Ens llançarem com animals.